Més llegir noms i vosaltres aneu sortint, ja sabeu. Carla Ansa, de l'Estació de Producció. Arnau Arcas, de Producció. Marta Ariza, de Documental. Sergi Artigas, de So. Pablo Aibar, de Fotografia. Leonela Ayuso, de Direcció d'Art. Polián Baz, de Muntatge. Guillem Berguedà, de Guió. Juanjo Bermejo, de Fotografia. Eva Calviño, de Direcció d'Art. Maria Canal, de Documental. Quim Carabias, de Guió. Estel Cid, de Producció. Clara Civit, de Fotografia. Marta de la Concepción, de Guió. Dani de la Orden, de Direcció. Vivet Dinarès, de Direcció Artística. Charlotte Dupré, de Fotografia. Alba Ferrer, de Guió. Laura Ferrés, Direcció. Daniel García, Direcció.
Pablo García Garió. Silvia Gibert. Caral González. Xavier Zaballoya, documental. Daniel Jiménez Tenentrosa, la direcció. Enric Llinàs, de documental. Cristina Goyo, de fotografia. Víctor López, direcció. Albert Martínez, muntatge. Andrés Mellinas, producció. Dídac Milla, direcció. Víctor Monfillo, direcció. Renzo Narváez, documental. Marc Ullent, de direcció. Javier Ortiz, direcció. Marina Ibanez, fotografia. Lilian Parraga, fotografia. IP, de guió. Ciprián Potier, de fotografia.
Kimberly Ras, documental. Daniel Ramos, Sánchez. Armando Ríos, producción. Isabel Romero, dirección. Jorge Sales, montaje. Daniel Sancho, de producció. Juan Antonio Santos, direcció artística. José Alfonso Sierra, Eduard Sola, guió. Alicia Teruel, documental. Xavier Tiró, de producció. Laia Tomàs, documental. Jordi Torrent, de muntatge. Mireia Overo, de guió. I Pau Chandri, de so. Perdó, me deixa punt. Sergi Casamitjana i Mèlic, en reconeixement a la seva dedicació a l'escac i per la seva participació en el disseny, la gestió i la coordinació de l'escola i per fer visible a través d'escàndol films la vàlua, el talent
l'alumnat de les